si aconseguim demanar menys funcionalitats innecessàries, no? Hauríem de poder obtenir més facilitats d'ús. La presentació està basada en quatre grans blocs, no? El primer és la multicanalitat, és a dir, explicar com ha anat evolucionant en els darrers 10-12 anys la comunicació virtual amb el ciutadà, no? Del que era únicament web al que és ara, no? Que és una comunicació per diferents vies de comunicació, com és el web, són les xarxes socials, és la mobilitat, és tota la part multimèdia i evidentment tota la part de dades obertes, no? Que en el fons no deixa de ser una sortida cap al ciutadà. De fet, en aquest cas no és tant cap al ciutadà, sinó està més pensada per les màquines o pels tècnics que puguin accedir a la informació d'una forma diferent, no? A la que accedeix el ciutadà final, no? Moltes gràcies, director. Bon dia a totes i a tots. Al començament de les sessions d'aquest any, del 2013, després fem un incís amb l'estratègia que tenim lligada a tot el món de les dades obertes, específicament, i es basa en no únicament pujar fitxers, sinó intentar oferir una sèrie de serveis web que permetin accedir dinàmicament a aquesta informació per tal de que després per sobre d'aquests serveis web es puguin construir doncs, diferents aplicacions tant a nivell intern de la Generalitat com a nivell extern, no? Per afavorir la creació d'aplicacions i solucions per part de tercers perquè puguin afegir valor afegit en aquest cas. No? Després fem una pinzellada en tot el món de la mobilitat. El món de la mobilitat és molt extens i aquí l'únic que fem és veure com lliga tota aquesta capa de sortida per dispositius mòbils amb el nostre plantejament de dades obertes i de govern obert. No? És a dir, no deixa de ser una sortida més, però molt important, de la informació que volem oferir per tothom. No? I acabem parlant de les eines de participació i col·laboració. És tot un ventall de solucions que hi ha en el mercat o solucions inclús pròpies, no? Que permeten o que han de facilitar la bidireccionalitat i la participació del ciutadà d'una forma més activa i més potent. O com a mínim pensar que ho pots canviar tot per canviar alguna cosa.